Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui m'he desplaçat ben a prop de la redacció perquè sóc a l'Institut Vidal i Barraquer de Tarragona i al costat m'acompanyen l'Omar i la Màriam, dos alumnes del Grau Superior d'Animació Sociocultural i Turística. Ho he dit bé, no? El cas, doncs, els alumnes d'aquest Grau Superior de segon curs ja estan acabant. Han organitzat una ruta històrica pel barri de Sant Salvador de Tarragona, un projecte en el que han treballat durant tot l'any. I avui som aquí, doncs, perquè ens expliquin ben bé en què consisteix i com s'ho han treballat. Omar, en què consisteix aquesta ruta històrica de Sant Salvador? Quines coses del barri podem conèixer? Bueno, el que volem conèixer és una mica anar enrere a la història. Volem donar la imatge real del que és el barri, perquè Sant Salvador és un barri que ara té una imatge que és bastant dolenta i ara té sentit perquè passen coses que, bueno, que els donen una imatge que no és. I volem donar el valor històric que té Sant Salvador perquè és un barri que ha sigut molt lluitador, o sigui, que ha sigut un barri que va començar sent dues barraques i va haver de lluitar per semàfors, van tallar la Nacional 340, i sobretot va haver gent molt, molt implicada al barri. Hi havia abans hi havia un sentiment de pertinença molt, molt gran cap al barri de Sant Salvador i bueno, jo crec que això està bé recordar-ho. Per exemple, un dels punts que tenim en aquesta ruta és l'església. L'església es van reunir a tothom. Un dels mossens que hi havia fa uns anys es va implicar molt pel barri i així successivament amb totes les parades. És a dir, Maria, és una manera de canviar aquesta mala fama, entre cometes, que té Sant Salvador i dir, ostres, doncs també tenim coses bones i coses que tenen valor històric, no? Sí, ens trobàvem que fa molts anys que portem escoltant notícies que només passen coses dolentes i al final el barri és un barri amb moltíssima cultura, moltíssimes associacions, moltíssima gent implicada, fa moltes coses, a més, bueno, el que més coneixem, les comparses de carnaval, per exemple, li porten moltíssima cultura al barri i tot això s'opaca una mica amb el sentit de dir, és que tot és delinqüència i dona una imatge des de fora que la gent no es vol ni apropar al barri i és un barri culturalment molt ric i hi ha moltes persones que fan moltíssimes coses culturalment i per a la comunitat. Precisament, tant l'Omar com la Màriam són un noi i una noia que viuen al barri de Sant Salvador i sou d'allà de tota la vida. No sé què significa per vosaltres, no? Sobretot sent d'allà, el poder fer alguna cosa positiva pel vostre barri. Bueno, sí, és un orgull molt gran, perquè sempre s'ha parlat molt malament del teu barri, i quan havies de mencionar el teu barri, doncs dient, ui, Sant Salvador, no sé què, i doncs, bueno, fer coses bones cap al barri, o fer coses que donen la veritable imatge al barri, i sobretot fer-les tu, que ets del barri, és un sentiment que augmenta aquest sentiment de pertinença que parlaven abans, i, bueno, un se sent molt orgullós de ser al final de Sant Salvador, perquè dius, hòstia, aquí s'han fet tal cosa, s'han fet moltes coses, hi ha moltes associacions, hi ha projectes d'integració, i dius, ja no és el que deien, saps? I és un orgull que aquest projecte es faci des d'aquí a l'institut i que nosaltres dos, persones del barri, ho fem. És molt bé. No sé si tu també et sents com l'Omar i també si ja heu captat d'alguna manera entre la gent del barri i la gent que vosaltres coneixeu, quina ha sigut la reacció al fer aquest projecte? A mi m'ha agradat moltíssim fer aquest projecte perquè és això, des que vam començar a principi de curs, sempre quan has de dir una mica del barri, inclús les persones de la nostra classe tenien ja un estigma i nosaltres mateixos teníem un estigma que igual no concordava amb el barri. I m'ha agradat molt que les persones de la classe i nosaltres conèixer tant la història d'aquest barri, conèixer tant a les persones i donar-li una altra volta al barri i fer-lo una mica més per a les persones, que les persones entenguin que no només hi ha delinqüència, és que a cap barri pot haver només delinqüència, ha d'haver algú bo sempre i m'encanta poder ensenyar aquesta part bona del nostre barri. Aquest projecte que han treballat durant tot el curs i que parteix no, d'una proposta de l'Ajuntament de Tarragona a partir de la xarxa de centres cívics, no doncs per fomentar aquesta activitat cultural i per trencar una miqueta amb aquest estigma lligat al barri de la delinqüència. No sé si un dels dos em pot fer 5 cèntims una miqueta de com ha anat aquest procés, perquè clar, han estat molts mesos.
Sí, la veritat que ha sigut, han estat molts mesos de treball. Això cal recalcar que ve des de... tenim una assignatura que es diu projecte i des d'aquesta assignatura doncs, fem molts projectes i engeguem. I aquest, bueno, va començar una mica amb primer la recerca d'informació. Què és Sant Salvador? Què passa a Sant Salvador? Nosaltres jugàvem amb bastant avantatge, jugàvem a casa, però va passar aquesta reacció a classe de que al primer vam buscar notícies i que sortien, doncs, sortien atropellament, delinqüència... I no, no era la... Després també una petita crítica als mitjans, potser, és que, bueno, passava alguna cosa bona a Sant Salvador i era a Tarragona, no sé què, i després passava una cosa dolenta al barri de Sant Salvador i, bueno... I, bueno, va, primer va passar això, tota aquesta recerca d'informació per tots els companys i després vam anar a recercar el lloc, vam veure el lloc, vam donar toms per tot el barri, per veure les associacions, establiments que hi ha, cases, punts, els punts de referència, a l'escola, l'institut. I més endavant vam fer entrevistes a gent del barri, vam, per exemple, a l'Alvira, la Viviana, alcaldes Balanyà, que és un veí de la residència de diversitat, que hi ha diversitat funcional al barri de Sant Salvador, i, bueno, amb les entrevistes vam agafar les informacions més rellevants, més importants, i amb el trajecte que vam fer nosaltres vam fer fotos dels jocs més emblemàtics. Llavors vam fer aquesta parada, serà això, i amb la informació que vam recaptar de les entrevistes doncs vam fer com aquesta parada, explicarem tal. També donar moltes gràcies a l'Arxiu Municipal de Tarragona, perquè nosaltres, primer de tot, no sabíem què era un arxiu, què passava en l'arxiu, i segurament molts joves no tindran ni idea què és un arxiu. Doncs vam anar a l'arxiu, ens van ajudar moltíssim, i vam treure informació des del 1962 de Sant Salvador, què passava, i fins a l'actualitat, i veure una mica el canvi, i allà vam descobrir tot el barri, que era un barri molt lluitador, que va tallar nacionals, va tallar carreteres, va tallar serveis per aconseguir un cap, per aconseguir un semàfor, es va tallar tota la nacional gairebé un dia sencer. I, bueno, crec que això històricament pues, és bonic i sobretot que sigui del nostre barri li fa un plus. I Màriam, per acabar, com o quan podem fer aquesta ruta històrica o com la podem veure? La ruta és una ruta autodidacta, o sigui que la pot fer qualsevol persona en qualsevol moment sense necessitat de que hi hagi una persona que els guiï. Només necessiten un telèfon mòbil amb connexió a internet, entres a la pàgina web de la xarxa de centres cívics i allà mateix està la nostra ruta. Està dividida en parades, cada parada té la seva part gravada, que l'hem gravat nosaltres mateixos, i tota la part narrada també està transcrita per a facilitar la informació i amb fotografies de coses interessants que hem trobat, com notícies, fotos antigues, i aquesta ruta ja està oberta per a tothom a la xarxa de la web, a la xarxa de centres cívics, a la pàgina web, i no res, que qualsevol persona que tingui un mòbil que la pot fer sense cap problema. Doncs ja ho sabeu, els alumnes del Grau Superior d'Animació Sociocultural i Turisme d'aquí de l'Institut Vidal i Barraquer, que han treballat en aquesta ruta històrica per Sant Salvador, avui ho hem parlat amb dos d'ells, la Màriam i l'Omar, que són també ciutadans del barri, no? Aquesta ruta que intenta una mica trencar l'estigma d'aquest barri i demostrar que, com moltes altres parts de Tarragona, com totes les parts de Tarragona, també té una història pròpia que val la pena conèixer. Moltíssimes gràcies als dos i amb vosaltres ens veurem a la propera furgó. Adeu!